València ja és un referent en el canvi de model de mobilitat i l'impuls de la bicicleta, i una bona mostra d'ell és que puguem celebrar el 15è Congrés de la Bici, en el qual se donen cita més de 400 inscrits i entre ponents i assistents més de 20 nacionalitats diferents, tan allunyades com Xina, Austràlia, Colòmbia, Estats Units, UK i moltes altres. I això demostra que València està en la bona direcció, que l'impuls de la bici ja és una realitat, cada vegada hi ha més ciclistes que circulen a la ciutat i cada vegada més funcionen les polítiques de mobilitat sostenible per tindre una ciutat més inclusiva, més amable, més saludable i en un canvi de model que ja és una realitat.